Moment ara per l'anàlisi de la tertúlia amb els nostres experts després de l'empat a 0, recordeu, del Nàstic a casa, l'estrena d'Iñaki Alonso a la banqueta grana, 0-0 amb la Sociedad Deportiva Logroñés, i ara toca un test fora de casa, toca l'Intercity, un equip que quan va venir al nou estadi va guanyar 0-3, recordem, a la jornada 2 al nou estadi, i que ara es troba en llocs de descens, però només a 4 punts del Nàstic. Així que és moment de fer aquestes reflexions, així que saludo en primer lloc a Ton Gasol, com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda, bé, bé. Sí, bé, la setmana, ara fem més vent aquesta setmana, eh? T'has pentinat bastant la setmana? Sí, perquè bueno, aquesta setmana han marxat les bruixes que teníem per Tarragona. La contaminació, els metalls, bé. Exactament. Però estan aterrant moltes tonteries polítiques. Ah, ostres. Deu haver eleccions un dia d'aquests, no? Dic jo, no? Poc a poc ja ens anem encaminant. Sí, sí, ja en parlarem d'això. Adrià Tella, com estàs? Bona tarda. Bona tarda, molt bé. Doncs escolteu, anem a parlar del Nàstic, d'aquest Nàstic d'Iñaki Alonso i primer d'aquest partit amb la Sociedad Deportiva Logroñés, que és el primer indicador que tenim del Nàstic, com va veure aquest 0-0 a casa. Ho vam dir, un Nàstic un pèl pla pel que nosaltres esperàvem i sobretot pel que hauria de ser el Nàstic a casa. A mi la impressió que em va donar que estaven tots de dol. La impressió, perquè tàcticament no podem parlar de res, va fer el rombo que a mi m'agrada, però quan un és nou en un lloc té que demostrar alguna cosa més, si més no corrents, posant-hi ganes. I jo no vaig veure en cap moment jo. No, que no em diguin que fer fred, que no em diguin que fer vent i que era mala hora. Jo quan tots comencem una cosa, el primer dia treballem més o perquè acaba-li bé el que no juga, però és que jugava el que jugués qui jugués, jo, de veritat, vaig veure una cosa, no plana, no. Saps quan està en el tenatori, allí la caixa? Igual. Doncs tu, Adri, com vas veure aquest 0-0 de l'estrena de Iñaki Alonso? Bé, estic d'acord amb l'Anton que la sensació va ser una mica de partit que va passar, perquè el van veure i es va jugar, però si no ho haguéssim vist, tampoc hauria canviat gaire la cosa. Sí que és cert que entenc que quan arribes nou a un lloc, i llegia l'altre dia una entrevista a Andon Iraola, el tècnic del Rayo, i li preguntaven què faria ell si arriba nou a un equip, diguem, en situació complicada, mitja temporada, i parlava que el primer i el més fàcil i el que més urgent és normalment és que l'equip es converteixi en una figura sòlida a nivell defensiu. I crec que per aquí van anar els pocs entrenos, molt pocs entrenos, això s'ha de dir que va tenir Iñaki Alonso abans del partit. Crec que l'equip en això va ser solidari, que va deixar un equip que acostuma a nivell ofensiu a generar sense generar res, perquè jo entenc que hi ha gent que pot dir que el Logroñés juga a futbol perquè va tenir la pilota, va combinar, però el Logroñés no va xutar a porteria. Llavors, si diem que el Logroñés va fer un gran partit, jo no vaig veure aquest partit. Jo vaig veure un partit en el que van passar molt poques coses perquè els dos equips es van anul·lar, perquè el Nàstic volia primar no fer errors que està fent durant tota la temporada, que està sent molt poc competitiu en àrea pròpia, en això va millorar, perquè va minimitzar aquests riscos, i a partir d'aquí en atac no va fer tampoc res al Nàstic, les coses com són. Va tenir una ocasió, crec, Marc Fernández a la segona part, jugada seva personal, i res més. Va passar ben poca cosa. Mira, diré per anècdota, van xutar en 90 minuts una vegada i mitja. Vull dir, entre els dos equips, però. És a dir... Sí, bueno, sí, l'altre també poder la mitja aquesta, però em refereixo, és molt trist, eh? És molt trist que no es xuti i porta, sabràs, xuta de mig del camp, si convé. A veure, et dic l'actitud meva. Jo, per exemple, quan agafava un equip a mitja temporada o alguna cosa, vas amarrar al darrere, vas a que no et marquin, però lluitant, eh? Perquè per exemple, Raül Langner el vaig enyorar els 10 últims minuts, que l'equip és quan donava tot, aquest ni els 10, vull dir. Bueno, deixa'm dir en referència a això una opinió que jo he vist molta gent que considera que el partit d'aquest cap de setmana va ser més del mateix que a Magner. Jo en això no hi estic d'acord. Jo crec que enguany, a casa, parlo dels partits a casa, el Nàstic a Magner no ha tingut un problema de generar ocasions. Ha generat moltes ocasions en molts partits, en algun menys, però en molts partits ha generat bastant en atac. El tema era que a nivell defensiu et convertís en un equip que, de manera puntual, eres anticompetitiu i et feien gol molt fàcilment, però el Nàstic en atac fins ara a casa, enguany, havia generat bastant en molts partits, inclús en els dolents. A partir d'aquí jo entenc que hi hagi gent que diu ja tornem a estar igual, però la realitat és que el Nàstic d'enguany, no el de la temporada passada d'enguany, el problema estava que a darrere concedies de manera puntual
coses que no es poden regalar en aquesta categoria perquè està tot massa igualat per fer-ho. I crec que per aquí va intentar Iñaki Alonso canviar les coses. Li falta molt en atac a l'equip? Pues segurament sí. Veurem aquest cap de setmana, amb 6 entrenos més, què ha pogut fer i què no. I penso això, no? Quan veurem la mà d'Iñaki Alonso en quants entrenaments? Perquè recordem, tota aquesta segona volta és temps suficient com per mesurar la feina d'Iñaki Alonso també amb les urgències que això suposa. Que l'arribada d'Iñaki Alonso és per cobrir aquesta necessitat de està a dalt i, sobretot, com a mínim, quedar-te en els jocs de play-off. Jo crec que tenim que despertar. Iñaki Alonso no es comença a notar alguna cosa fins a final de febrer, i això que és curt. Notàs. Crec que pot jugar com va jugar l'altre dia amb un rombo, crec que fa falta el central pel davant per amarrar més darrere, però no podem jugar amb dos extrems perquè no tenim solvència al mig, tenim que jugar amb una banda llarga i l'altra més curta. I xutar a porta. Jo crec que hem d'ensejar a xutar a porta. D'on sigui, com sigui, com que... Perquè, al final de comptes, què volem entrar? Fins dintre? Fins a la cunya tirar-la enrere? No. Què volem fer? Vull dir, és que són faves comptades? I tu dius, en Raül Agnet, teníem la pilota, sí, xutàvem amb la porta, no, perfecte, m'has de la mateixa. Bé, jo crec que a fora no, i és una evidència. No, ni a casa, Per mi a casa sí, Anton. Enguany sí. Perdona. Per mi. Jo, des de que m'han llogat aquí, jo veig aire a favor, per exemple, una estadística meva, un tiro, dos, primer tiro menys 75 a casa, Jo et dic, bueno, hi ha hagut algun partit que sí, però per exemple els partits que ha perdut l'equip contra el Sabadell va ser millor que tu la primera part o fins al minut 60, sí, però a partir d'aquí el Nàstic va tenir 4-5 ocasions molt clares de gol, entre elles un gol que va fer i no et van donar. Contra l'Atlètic Balears, a la segona part, fent un partit molt fluix del Nàstic, i ho reconec, el Nàstic va tenir, Guillermo va tenir dues ocasions d'1 contra 1 amb el porter en 5 minuts. És a dir, jo no estic d'acord en que el Nàstic generés l'altre dia el mateix que la resta de partits. No hi estic d'acord. No, sobretot... Que hi ha algun partit que ha xutat només una vegada a porta? Sí. Però en general no. A casa, bueno, a fora sí. A veure, jo et puc dir que es jugui millor que l'any passat, però es juga de part en diagonal i enrere. Profunditzar res. Perquè jo he jugat de porter i ho veig. Quan fas l'1 contra 1, la majoria, el 90%, xuta al porter, no? Els bons la tiren al costat. M'enteneu la diferència que hi ha? Han pogut fer molts gols, molts, per la segona jugada, per no sé quanto. Defensem, no 11, no, perquè no tenim sols 11, però no juguem, no pressionem a dalt, fem la pressió baixa, jo sóc de pressió alta i adelanto línies, però bueno, per tot això... Ja, són tan professionals, tants tècnics, tantes teles, jo feia amb una pissarra i qui no escoltava li fotia el borrador al cap, m'entens, no? Però això, és que són faves comptades, volem a veure, traiem el delanter centro que remata de cap, el traiem i llavors posem un extrem per centrar-la, perfecte, ha fet una lectura del partit, perquè no és normal, Eric Marc i tots, que tots veiem una cosa i per menys, el bo que tenim l'altre dia vam veure el mateix partit que el míster, això hem guanyat bastant, Perquè tots veiem un partit amb Raül Agné i ell ni veia un altre, no? Mm. Per exemple, l'altre dia va dir el mateix que vam dir nosaltres i ho veiem. A veure, anem endavant, hi ha temps, ja veurem. Si s'escolta l'estaf, jugarem igual que l'any passat, que abans, Escolteu el que us acabo de dir, Com a mínim ho vam escoltar, La roda de premsa Iñaki Alonso va ser força crític postpartit, en el que li va agradar l'aspecte defensiu, que evidentment també és una de les coses que li faltava aquest Nàstic, no encaixar tant, perquè recordeu que porta 25 gols encaixats en 21 jornades de Lliga, que l'any passat només va concedir 35, i aleshores això sí, tira la clau d'aquesta segona. Sí, però la clau la té que el 4 ha marxat. Aquest any no jugàvem amb un 4. Ni 4 central pel davant. Perquè és fàcil. Jo poso un delanter centro que pressioni el mig i vagin els dos centrals cap aquí, Deixes espai. Vull dir, juguem amb el centre... Jo és que m'agrada sempre jugar amb la seva època lliure, però lliure pel davant. Perquè els centrals, si es basculen esquerra-dreta, ja està. Llavors, què fem? Entrem tots per... Per exemple, a l'Aaron Rey, molt bé, que al mateix costat, Bonilla, Aaron Rey i el Joan Oriol. I qui baixa... Bona pregunta, no? Bueno, aquí arreplega un Montalvo, no? Un Gorostidi, que la teoria és aquesta. Claro. La teoria hauria de ser que sí, aquests dos pivots... Sí, però no pots tindre els tres en línia o dos del mateix, de la mateixa pota. Vull dir. Mm-hmm. No, clar, també és una d'aquestes. Tu, Adri, series més partidari d'això, no? Un equip també ens va sorprendre l'alineació que no fiqués a Montalvo. Aquesta també va ser un dels grans quers de la primera alineació d'Iñaki Alonso, més d'aquest romba, com comentava l'Anton, que va ser una de les novetats d'aquest Nàstic d'Iñaki Alonso. Sí, segurament a veure, jo crec que amb els perfils una mica. És cert que va entrar al segon temps, però crec que
el fet de que Eric Monte sigui un perfil més agressiu que el de Montalvo, tenint dos interiors tan marcats com Gorostidi i Pedro del Campo, crec que ambdós són jugadors que es complementen bé. Sincerament crec que va ser, i Pedro ho reconec, que és una debilitat personal, però la realitat és que no està fent un bon any, està malament. A partir d'aquí crec que el poc salvable que hi va haver la setmana passada, per mi, i sé que molta gent no ho pensa, van ser Pedro i Gorostidi. Crec que no van fer un mal partit. Que els hi va costar, perquè és un sistema nou, és normal. Acaba d'arribar l'entrenador, fa només 3 dies. I en relació amb això i el que deies de quan començarem a veure la proposta d'Iñaki, per mi va més enllà. I ho comento ja des de que vam canviar Raúl Agné. Més enllà de que puguis estar a favor o no de canviar Agné, per mi el conflicte està, ja no en el nàstic, sinó en el futbol en general. T'ho comentava abans, 20 entrenadors dels 40 equips que hi ha en aquesta categoria han canviat ja l'entrenador. I hem passat en una primera volta. Què passa? Que l'objectiu és sí o sí pujar, ho va dir la directiva, ser primer, a més, no pujar, ser primer, aquí anem més forts encara. La realitat és que Iñaki Alonso, ni que fes bé les coses i arribés al playoff, o sense arribar-hi però quedant-se a prop, que pot passar perquè hi ha molta competitivitat, lo normal és que a final de temporada no segueixi. És que és el futbol que hi ha a dia d'avui, és que no hi ha temps per fer les coses. I a mi això em sembla que complica molt la vida, perquè no té, si ens preguntem quan començarà a veure's el que vol fer Iñaki Alonso, si és que pot ser tard de 2 mesos, i d'aquí a 4 ja no hi és. És molt difícil. Jo crec que l'única cosa que jo crec que Agné era una bona opció que continués és que crec que s'havia format una certa estabilitat dins el club. Una estabilitat no des de fora, perquè molta gent el volia fora de fa temps, però sí que crec que a dins i a nivell de plantilla s'havia format una estabilitat que hi havia més o menys les coses clares, volent-les canviar en guany, havent-les canviat per mi ofensivament i havent empitjorat molt defensivament. Però crec que hi havia una estabilitat que et permetia no estar encara prou despenjat com per fer el que vas fer. A partir d'aquí, doncs ara toca Iñaki Alonso, ni trobar falta Agné ni res. És esperar Iñaki Alonso, donar-li temps, un mínim, perquè no podem jutjar coses amb un partit o dos, i a partir d'aquí donar confiança a l'entrenador i a la plantilla, que per mi, repeteixo, per mi té més nivell aquesta plantilla que la de la temporada passada, de lluny. Mm-hmm. Vols que et posi una pua a l'Alonso? El que no em va agradar gens, perquè es va carregar Montalvo? Perquè es va carregar, sí. Perquè em sembla, i puc dir la meva opinió, que no té la suficient personalitat per carregar una vaca sagrada. Mira el que t'estic dient. Si tenim que carregar la gent de casa que no diem res, i us ho dic dolgut, eh? Montalvo tenia que caure, és que no l'agafo. El Marc tenia que caure, és que el problema d'aquests entrenadors, es carreguem els de casa, al Xavi del Barça li passa el mateix, eh? Dic del Barça perquè per mi no té, però bueno, però cadascú pensem, un bon entrenador es carregui qui faci falta, es digui que es digui, i sigui que sigui. Raúl Agné sols es carregava els de casa. Aquest va començar, per mi, perdona, li poso el dit a l'ull, poca personalitat. Per mi. I estic donant la meva opinió molt particular. Crec que hi havia gent pitjor a l'equip que no Montalvo i el Marc. Però estic parlant molt particular. I pregunto, per què no es carrega una vaca sagrada? Que si juga malament, es digui com es digui, sigui qui sigui. Què passa? Que uns tenen bula? Bé, la cosa és que va apostar també per Eric Montes, no?, per fer una mica de tallafocs d'aquests dos interiors, no?, que eren Gorostidi del Campo, però vaja, sí que és veritat que et donava aquest equilibri, no? Montalvo acompanyat del Campo, acompanyat també d'un tallafocs, com és el cas d'Eric Montes o Gorostidi. També tens moltes variants. És veritat que ens va sorprendre, però jo crec que va relacionat una mica amb la idea del que deia abans, que ell tenia clar que s'havia de minimitzar riscos, i Eric Montes, un jugador que et permet que en situacions en què un dels dos interiors s'equivoqui i va passar, l'agressivitat que té Eric et permet que aquesta jugada solucioni. Sigui recuperant, sigui tallant, sigui fent falta, i això Montalvo no t'ho dona de la mateixa manera. Té una gran lectura, però no t'ho dona de la mateixa manera. I a partir d'aquí, jo no estic d'acord amb l'Anton, ni amb aquest cap de setmana, ni amb el tema d'Agné, perquè crec que parlar de carregar-se jugadors perquè un dia no siguin titulars, els dos jugadors de la cantera van sortir. Montalvo va sortir el 50 i pico i Marc va sortir després. No dic carregar-se, et dic, l'equip mou dos peces i és casualitat, no? Bueno, va moure una, Marc ja no estava sent titular. A veure, t'estic dient, és casualitat. Bueno, l'altre diu, amb Agné, perquè tu quan veus un jugador que glendi, saps que et toca tu, perquè Agné ho feia, eh? Com és que encertem els canvis? Quan jo li dic, ara, aquest. Què passa, que sóc jo més llest? No. Però tenen tanta poca personalitat que sempre tenim que canviar. Jugui bé o jugui malament. Això em queixo d'això, no em queixo d'una altra cosa. Jo, eh? Vull dir, crec que s'ha de canviar qui no jugui bé, crec que no fa els plantejaments bé, i sigui qui sigui, es digui. L'Aaron Rey, per exemple, va molt bé de cara a dalt.
Però ja, per exemple, Montalvo veig millor poder a fora que no a casa, jo. Però bueno, per això cadascú... Perdó, a casa que no a fora. Mm-hmm. Però, claro, a l'Aaron Rey, veig que li tinc el dit a la nafra. Què passa? Quan la té les pilotes als peus és un crac. Però si defensés una miqueta o baixés una miqueta, poder jugar-hi primera. Doncs vaja, no estaria també la categoria. Fa de Cristiano Ronaldo. Li passa també a Pablo Fernández, no? També d'aquests jugadors que tenen aquesta capacitat, però evidentment, si tinguessin aquest una mica de punys o altres característiques, evidentment estarien a una categoria superior. Escolteu, nois, Intercity, el rival d'aquest cap de setmana, fora de casa, també una de les assignatures pendents post-tacneo d'aquest nàstic és donar nota fora de casa. El camp de l'Intercity, un equip que li va ficar les coses complicades al Barça en Copa del Rei sense anar més juny, però en Lliga s'ha desinflat moltíssim fins a anar als punts de llocs de descens. Quan va venir aquell nou estadi, 0-3 va perdre el nàstic i va ser la primera meitat. Recordem aquest Intercity amb aquests jugadors de Mensue, amb Guillem Jaime, amb jugadors amb molta experiència a la categoria, com també Chaniz, jugadors que coneixem, però ha fet a cop d'una mica de projecte i de talonari, però que al final ha acabat estant desinflat a la classificació en aquesta segona volta. Sí, és un equip que evidentment tenia l'objectiu d'estar dalt, la plantilla la va fer per això, els noms que té són per això, però és veritat que dona la sensació de que li ha quedat un equip un pèl descompensat, perquè és un equip que ja va passar aquí la primera volta, i sé que el resultat va ser molt escandalós, va ser de 0-3, el Nàstic va regalar moltes coses, però el Nàstic li va generar moltíssim a l'Intercity, li podia haver fet perfectament els mateixos gols que li va marcar l'Intercity al Nàstic. No els va fer perquè va fallar un dia més, tot i generar no va marcar, però a partir d'aquí jo crec que és un partit en el que tornarem a veure que les necessitats dels dos equips faran que primer el pla de partit dels dos s'imposi, és a dir, s'intenti anul·lar una mica, i el que acabi tenint més pressa jo crec que pot ser que corri riscos que no li convenen i li acabi perjudicant. Crec que l'Intercity tindrà més intenció d'anar a buscar el partit que el Nàstic, perquè és el que li toca, jugar a casa, vol estar dalt i estar en zona de descens. Ara, el Nàstic també necessita els punts i aquí veurem si aquesta setmana Iñaki ha tingut temps de preparar alguna cosa en el pla de partit que millori la situació a nivell ofensiu. Jo no dic que sigui tenint la pilota, sigui en transició, sigui intentant fer-li mal les coses que ell creu que pot fer mal, o sincerament creu que encara li faltava per treballar molt a nivell defensiu i ha prioritzat això. Veurem què acaba sortint. Home, jo sense prioritzar que no li marquin. Vull dir, a veure, no perdre ja és molt. Però, claro, si tu surts a empatar, el més normal és que perdis. Però tampoc pots sortir a trompa abierta, no? Vull dir, jo crec que s'ha d'anar en línia. L'únic que li demano és que xuti alguna vegada a porta. Vull dir, que jugui com vulgui, però que xuti alguna vegada a porta. Res més. Vull dir, veu que no estic, que no ens marquin és molt important. Jo, per exemple, es parlo d'experiència, jo entrenador, quan comença una temporada, els 3 o 4 o 5 primers partits sóc una marrategui, d'acord? Els primers, després ja jugo com a mi em dono la gana. Però si tu tens un coixinet de 6, 9 punts, si comences, pam, pam, i ara em ve aquest. L'Intercity es pot anar bé, sí, per què? Juga futbol, la toca, no és un equip que la juga, es pot anar bé. Jo crec que el Nàstic és perquè gent li juguen molt més que no gent que li vinguin que siguin picapedrers, per dir-ho d'alguna manera. Clar, a més, també l'estadi de l'Intercity també és un camp d'aquestes dimensions reduïdes. En aquest cas, seríeu partidaris d'aquests extrems molt més oberts, Robert, o algun extrem molt més obert de banda, o jugaríeu també amb aquests interiors molt més Andy Scudero i Aaron Rey en aquests espais reduïts? És complicada la pregunta, perquè crec que la idea d'Iñaki, en el moment que el primer dia tu surts i planteges un canvi de sistema i fiques un rombo, és perquè tu tens una idea, imagino. També podria ser que fos pel rival d'aquell dia en concret, que consideres que li anava bé anul·lar una mica el joc interior que tenia el Logroñés, que és molt bo, i que fins la lesió de Diego Esteban estava sent molt bo. Però a partir d'aquí, jo crec que la idea d'Iñaki passa per aquí. És veritat que el Nàstic té alguns extrems, però jo repeteixo, i ho dic abans de començar la temporada, que no precisament anem sobrats d'això. La realitat és la que és. Per mi l'únic extrem que té el Nàstic que és extrem és Robert Simón. La resta no són extrems. Per tant, aquesta possibilitat de jugar amb homes per dins pot funcionar, però també és veritat que complica una mica a nivell ofensiu per superar línies, per arribar a tres quarts de camp contrari, per fer mal al rival. El fet de tenir extrems oberts per fora moltes vegades acaba generant situacions de 1 contra 1, 1 contra 2, que és més fàcil de trobar i poder ficar centrades a l'àrea, que és un futbol més pràctic, més senzill.
Jo crec que la idea d'Iñaki va saber pel rombo i ho va demostrar l'altre dia. Crec que va tenir algun tram on, excepte a partir de tres quarts de camp, que no hi va haver res, no va anar del tot malament. Espero que amb treball, si aquesta és la seva idea, pugui funcionar. Jo, com que m'agrada el mixt, m'agrada un extrem i l'altre un lateral llarg. A mi m'agrada el rombo, però un extrem, un, no, no en dos, amb un, a mi m'agrada. I quin poso? Pues el lateral que tingui més feble. Vull dir, lateral que et puja, posa l'extrem. A veure, a nosaltres ens ho fan. La majoria d'equips ens carreguen per Joan Oriol, no pel Domingo. Per què? Perquè el Joan puja i si l'interior no li fa la cobertura, però és que són faves. Jo jugo amb dos extrems, no? Un sí i la banda. I una banda. Jugar esquerra o dreta, depèn. I jo. Però, clar, però si jugo amb un extrem i trec el que em remata de cap... Doncs a veure, ho desxifrarem a veure quin és el plantejament d'Iñaki Alonso aquest de diumenge a les 5 de tarda a Intercity Nàstic. Doncs nois, per anar acabant, ja un pronòstic o resultat d'aquest segon partit d'Iñaki Alonso a la banqueta del Nàstic, aquest és complicat, No, ja no, guanyar 0-1 en un 94. T'hauràs de mullar, al final t'eliminaré la pregunta, et diré algun altre resultat, però de veritat. És que si no et xuten a porta, amunt ja en tenim prou. Al moment que et xutin et podré dir, a mi m'agrada. A veure, recordo que sempre he dit, i ell ho sap, el 2-0 em fa molta por, o el 0-2. Sí, sí, més que el 2-0, sí, això també ho has dit. Ho he dit, Ho has dit, sempre. Sí. Llavors, 0-1... Home, jo ho firmo, òbviament. Sí, sí, firmo també. 1-0. També et dic que crec que pot ser que sigui un partit perfectament pugui acabar en empat una altra vegada. Espero que no sigui el cas i que no sigui un 0-0 i que el Nàstic guanyi, però crec que serà un partit que... Tot i que l'Intercity surti una mica més amunt que el Nàstic, costarà que es desencalli. Home, doncs, si un empat, 2-2. Sí, doncs que hi hagi gols i que sigui un bon partit. Anton, Adri, moltes gràcies i també ens seguirem aquest diumenge a les 5 de tarda Intercity Nàstic. Diumenge ens escoltem. Vale, bona setmana.